Comencem l'agenda del cap de setmana amb una proposta teatral per aquest vespre. La companyia Corset, sorgida de l'Aula Municipal de Teatre, oferirà Código Alfa, una comèdia d'Elías González protagonitzada per 6 amigues que ja es va poder veure a la Vila el novembre passat. Aquest cop, però, els beneficis aniran destinats a l'associació Junts contra l'Atròfia Muscular Espinal. I a tocar del Dia Internacional de la Poesia, la Biblioteca organitza diverses activitats relacionades amb aquest gènere. Avui a la tarda, infants d'entre 8 i 12 anys participaran al taller Poesia per un tub. A les 8 del vespre, Carles Rabassa oferirà un recital de poesia a partir d'obres pròpies i poemes d'autors il·lustres de la poesia catalana. L'endemà, dissabte, Rabassa oferirà el taller Dir poesia, ser el cos del poema, i a la mateixa hora la poesia esdevindrà la protagonista d'una nova sessió al racó dels contes. I és que la minúscula presentarà Les papallones també volen poesia. Per últim, una pluja d'avions poètics omplirà de versos i colors el pati anglès a 2:15 del migdia. Des de dijous, Lloret de Mar és la capital del motor i aquest cap de setmana el passeig marítim es convertirà en un autèntic museu automobilístic. I és que arriba la 13a edició del Rally Costa Brava històric. Dissabte, a les 11 del matí, al passeig Verdaguer es farà la sortida de la prova de regularitat per a vehicles clàssics més importants d'Espanya amb una 80ena d'equips participants. L'endemà, diumenge, a 2:15 del matí, es procedirà a l'entrega de premis al mateix passeig. Dissabte al vespre, al Museu del Mar, hi haurà una nova edició del taller i cantada d'havaneres. L'acte, organitzat des del LEAD, anirà a càrrec de les Perles de Lloret i els Cantaires de la Casa del Mar, tots dos grups dirigits per Neus Dalmau. I no deixem el Museu del Mar perquè l'endemà, com cada diumenge de març, es durà a terme el taller Construïm el nostre propi vaixell. L'activitat dona a conèixer als més petits l'ofici de construcció d'embarcacions, requereix inscripció prèvia i va destinada als infants a partir de 6 anys. A la mateixa hora, la plaça de l'Església es donarà el tret de sortida a la Setmana Santa amb un acte del tot tradicional, com és el repartiment de llor i la benedicció de rams. De fet, aquesta tradició se celebrava molt abans de l'arribada de la palma i el palmó. Per això, l'entitat cultural Xinu-Xanu oferirà un branquilló de llor per a beneir a tothom que ho desitgi. I més enllà de les tradicions, aquest cap de setmana i la Setmana Santa al nostre municipi venen marcats per les competicions esportives que s'hi celebren. Tant dissabte com diumenge començaran diverses competicions de diferents disciplines esportives com l'11a edició del torneig de frisbee Costa Brava, el torneig internacional de bàsquet en categoria infantil tant masculina com femenina, el 7è torneig d'handbol Vila de Lloret o el campionat d'atletisme de 10.000 metres i reunió de fons.